Bonjour, pues vuelvo en el mismo día de las recomendaciones porque quería hacer una especie de book haul. Muchos de los libros que he comprado ahora para finales de año son digitales, lo cual me lo pone un poco difícil, así que voy a centrarme en los libros que he comprado en físico antes de que lleguen las navidades y con mucha esperanza muchas más obras para leerme este año, sobre todo porque muy probablemente van a ser obras que van a caer a lo largo de 2021. Como sabéis, cojo las obras que me han recomendado, las obras que ya tengo y las voy poniendo en Twitter para que la gente vote cuál autora o autor quieren que dedique a cada mes. Porque normalmente me leo un libro por mes y lo dedico pues a hacer una entrevista si está vivo, si puedo contactarlo, a compararlo con otras obras, a todo eso, a darle visibilidad. Y spoiler alert para los que estén viendo esto, porque van a haber muchos libros en catalán. Hace ya unos años me propuse leer muchos más libros de mujeres, lo cual creo que lo he conseguido en los últimos 2 años. Y 3, porque claro, yo empecé en 2018, 2019, 2020. Bueno, pues eso que conseguí en su momento y recientemente, gracias sobre todo, bueno, por culpa sobre todo de Maimes Gibras, que yo los quiero mucho, pero parece que ellos no me quieren tanto, he empezado a leer mucho más en catalán y también pues el hecho de estar lejos de casa, lejos de mis amigos, me hace apreciar mucho más la cultura catalana. Me encanta hablar de ello. Así que, pues eso, spoiler alert, va a haber muchos libros catalanes y los que no leáis en catalán, pues estoy casi segura que podéis encontrar una versión igual en castellano porque la mayoría son traducciones de autores ingleses. Algún día conseguiré empezar a leer libros de autores catalanes. Bueno, pero vamos a empezar con los castellanos, que este ya lo tengo desde 2019, así que ya va siendo hora que me lo lea, que es una antología de La desaparecida Amanecer, que justamente es una editorial de Cariarit, que quiero considerar un poco una amiga, o por lo menos una conocida próxima, que se cerró, se acabó hace ya unos meses, allí por mayo o junio, justamente porque Cariarit no podía seguir con ese proyecto. Y bueno, una de las primeras obras que sacó y que yo compré fue una antología que se llama Elisa que ya no está y 14 relatos más de fantasmas. No es horror por lo que tengo entendido, sino más bien algo así como un gótico, un terror gótico, que es eso así entre fantasía y el resto. Y ya lo he sacado como 3 veces en esas cosas de Twitter que hago, en las encuestas de Twitter, y no ha salido todavía, lo cual me disgusta mucho porque le tengo bastantes ganas. Entonces creo que en algún momento me lo voy a saltar y me lo voy a leer igualmente. Porque ya va siendo hora de que lo ponga en el lado. O sea, tengo el lado izquierdo de la cama, que es una estantería. A cabeza de mi cama es una estantería, aunque no se vea. Tengo el lado izquierdo los libros por leer y en el lado derecho los libros ya leídos. Pues ya va siendo hora de que lo ponga en el lado derecho. Otro libro, que este sí que me lo he comprado este año y justo tiene una historia graciosa porque fue visitando París, descubrí que había una librería que se llama la Librería Cariño, que es una librería hispanoamericana. Que bueno, tienen también obras españolas, pero sobre todo obras de artistas hispanoamericanos, latinoamericanos. Y bueno, vamos a decir hispanoamericanos, porque claro, latinoamericanos pueden ser también los brasileños y ellos no entrarían dentro de los que se presentan, sobre todo chilenas, argentinas, por esas zonas. Y bueno, pues estoy preguntando justamente por el interés de poder visitarlo, que gracias al señor confinamiento pues solo he podido ir una vez y no sé cuándo voy a poder volver. Y pues hablando, me compré este libro que se llama Los Kentuckys de Samantha Schweblin, que es de una autora argentina justamente. Yo entré ahí toda contenta y pregunté por libros de fantasía o ciencia ficción que tengáis en castellano. Empezaron a proponerme libros, problema que los libros que no tenían una gran selección ni de fantasía ni de ciencia ficción en castellano, porque también tienen muchos libros en francés de autores hispanohablantes justamente. Y al final pues conseguí Kentuckys, que básicamente es una obra de... es un poco crítica social, me lo vendieron como crítica social y yo les dije, no, esto no es crítica social, esto es ciencia ficción, que va de una realidad en que hay mascotas así
tipo robots y que tú puedes pagar para ser esa mascota. Para poner tu conciencia dentro de una mascota y ser una mascota. Y eso es algo que yo siempre he querido hacer, porque digo, yo en otra vida quiero ser un gato. Porque viven muy bien. Y pues este es el segundo libro y estos son los 2 únicos libros físicos que tengo en castellano ahora mismo por leerme en el 2021, los 2 únicos de, per així decirlo, del book haul. I comencem amb els que serien en català. Posaré els links i pues, intentaré passar-ho. El que tinc des de fa més és aquest, que es diu Les caigudes i altres relats, de Ian McDonald, editat per Edicions Sec. És la primera novel·la que tinc, la primera obra que tinc editada per Edicions Secs. M'agraden molt les idees de les seves històries, però em tiren cap enrere una mica les portades. El cas és que el Ian McDonald va estar convidat a la CatCon de 2019 i ens van regalar els 100 primers assistents a aquesta selecció de relats i ell m'ho va signar, que a sobre m'ho va signar amb... Crec que és català. La veritat és que no puc llegir-ho. No se li entén. No, és en anglès. For Paula. Enjoy these stories. És que no... Té una lletra molt lletja, ho sento. Bueno, pues em va semblar molt graciós. Ella escriu més algo tipus Dallas, però el llibre que estava promocionant en el seu moment era Luna, que deia Dallas en l'espai i la veritat és que a mi Dallas no em crida molt l'atenció. Però bueno, pues tinc ganes de llegir-me'l i pues, conèixer-lo, bàsicament. Un altre llibre que ja porta uns mesos a casa és El diari de la princesa, de Carrie Fisher, que estic quasi segura que no va ser Carrie Fisher que ho va llegir, i aquest el vaig trobar a la fira de llibres de segona mà i ocasió, i bueno, pues per la gent que em conegui, perquè la veritat és que no crec que que els pocs que em seguiu em deveu conèixer a la vida de veritat, a la vida real, perquè ningú em segueix que jo no conegui, almenys, crec. I soc molt fan de Star Wars. El meu pare em deia que era molt fan de Star Wars i jo de fet em vaig estar anys i panys regalant-li coses de Star Wars i aprenent sobre l'ordre de Star Wars només per descobrir fa un parell d'anys que ell deia, no, si jo no sóc tan fan, és que et veia molt il·lusionada cada cop que em regalaves alguna cosa i no deia res. I és un vale, pues ara jo sóc la fan de Star Wars i la Carrie Fisher és una tia molt guai, així que tinc ganes de conèixer una mica la seva història. Què més? Un altre, que aquest me'l vaig comprar quan vaig anar a deixar els meus llibres a la Font de Mímir, ja per l'estiu, que és un mag de Terramar, d'Úrsula K. Le Guin, que ja n'he parlat d'Úrsula K. Le Guin, em vaig llegir els esposats justament aquest any. I la veritat és que tinc moltes ganes, perquè igual que Diana Wynne Jones, que la vaig descobrir pel Castilla Ambulante de Ghibli, doncs aquest també té una adaptació de Ghibli, que és Cuentos de Terramar, i justament és l'adaptació d'aquesta saga d'històries. I tinc moltes ganes de descobrir una mica de què va tot esto. Perquè si alguna cosa he après és que les pel·lis de Ghibli estan inspirades, però no és exactament la mateixa història. Altres coses que m'he comprat. Així es perd la guerra del temps, d'Amal El-Moftar i Max Gladstone. Va ser una gran desgràcia perquè me'l vaig comprar i en el viatge de tornada es va vessar la cantimplora que portava i està una mica fet pols el pobre allà. I això que no me l'he ni començat, estic molt frustrada. Doncs tinc moltes ganes i me l'he comprat fa poc, justament perquè ha guanyat els Premis Hugo. Doncs sí, ha guanyat els Premis Hugo, és un llibre bastant petit i també va un altre cop de viatges en el temps. Tinc la impressió que últimament és una constant en la meva existència i en què hi ha 2 personatges que estan la Blava i la Roja, que bàsicament lluiten per guanyar una guerra. I es van deixar missatges. I és bàsicament aquests missatges que es van deixar entre l'una i l'altra. I just al mateix temps que em vaig comprar, així per la guerra del temps, em vaig comprar aquest de Quitem la mort d'Ennedi Orocafor, que també es va mullar una mica el pobre, però no està tan malmès com la guerra dels temps.
I jo tenia moltes ganes d'enlairar-me a Eddie Orocafor des de que vaig descobrir que la Carla Batallera havia traduït Vinti. Perquè la segueixo i em va fer molta gràcia i em va agradar molt parlar amb ella. I pues puestos a ello, pues he decidit llegir-me aquest perquè Vinti és una saga i vaig dir, ui, no, és molt, ja serà molt difícil, i després vaig descobrir que eren uns llibrets així petitonets. O sigui que vaig comprar aquest totxo, que és autoconclusiu, i pues, tinc també moltes ganes de llegir-m'ho. Només, ja sé que no és ella qui ha traduït no és la Carla qui ha traduït Qui tem l'amor, perquè és en català. Tinc entès que sí que va traduir la versió en castellà, crec. Però li tinc moltes ganes igual, perquè, bueno, em va cridar l'atenció, és una autora africana i pues, no tenim molta cultura africana en els nostres llibres, que si tots els que es tradueixen a les nostres llengües és americà, i fa una mica ràbia. I per últim, que em falta la segona part, el Guàrdies de Mai Més Llibres, que em vaig haver d'anar sense ell i estic esperant a tornar a Barcelona la setmana que per poder-me'l comprar. Bueno, per poder-me'l comprar no, perquè ja el tinc comprat, per poder-lo anar a recollir. Però ja tinc La igualtat de ritus de Terry Pratchett. Jo sóc molt fan de Terry Pratchett, i mira que em va costar. La gràcia justament és que em va costar molt llegir-me'l per la mateixa raó per la que no vull llegir de l'editorial Edicions Sex, perquè no m'agraden les portades, les trobava molt lletges. I el vaig llegir justament perquè a mi m'agrada el Neil Gaiman i va escriure un llibre conjuntament que quizás us soni, Buenos Presagios, que justament hi ha una sèrie que s'ha fet. I ahir va ser, hosti, aquest tio és supergraciós. I ahir va ser quan vaig començar a llegir-me justament a Terry Pratchett i Lo que m'he perdido. Pues m'encanta perquè han tret la versió en català i el millor és que les portades són precioses. O sigui, precioses. O sigui que ja no tinc excusa per llegir-me totes les seves sagues. M'he llegit tota la saga de la Tiffany Dolorido i estic molt contenta de per fi poder-me posar amb l'Escarina. Espero que treguin la resta de la seva saga en els pròxims mesos. I és això, i l'altre, que és Guàrdies, pues, el tenia comprat des de feia unes quantes setmanes i justament quan vaig anar, la Marina Vidal, que és la que ha fet les portades, que són molt xules, s'està dedicant i encara no les tenia al meu. I em vaig anar sense elles. I ara, quan torni a Barcelona, espero tenir-lo entre les mans i per fi veure quina imatge ha posat. Jo li vaig enviar un missatge tipus, ai, potser si no t'ha sembla res, m'agradarien els dracs o... És que em surt Atwin, però estic quasi segura que és de Terramar. Atwin, que és la tortuga sobre la qual viatja el Desmond. I tinc moltes ganes de tenir-lo i sobretot moltes ganes de llegir-lo i encara un cop més, jo que insisteixo, jo adoro Mai Més Llibres i tant de bo tingués la impressió que m'estinessin tant com jo els estimo a ells. Vinga, real world i hasta la pròxima!